ruta de la vida de l'Eduardo coincideix amb la ruta del Ter, de petit prop d'Ullater. Gràcies a Catalunya, que el va acollir quan tenia 12 anys i va venir refugiat de la Guerra Civil amb un grup de nens bascos i càntabres a la colònia La Coromina, situada als meandres del Ter, prop de Sant Quirze de Besora. I després de molts meandres i des de fa 23 anys que viu a Torroella, el seu camí cada vegada és més curt. A l'octubre farà 98 anys i finalitzarà a la gola. La seva vida no ha estat fàcil. No podem dir que hagi estat una vida d'èxit, però sí que ha tingut bellesa, fraternitat i bondat. L'Eduardo l'ha salvat el treball, el compromís i l'estudi. No li ha faltat l'humor, tan important per comprendre la realitat. Com molts artistes, ha fet una feina que ningú li ha demanat i ha intentat convertir la seva vida en alguna cosa digna de perdurar. A les notes que escriu el 1997, el disc de la seva tercera sinfonia de cambra i els quartets 8 i 9, l'Eduardo diu que, apropant-se al final del camí, no s'arrepenteix de cap de les fulles del llibre de la seva vida. I encara que no es faci il·lusions d'arribar on sempre hagués volgut, a ser un gran compositor, sí que està content d'haver fet el que sap, posant a la seva música sinceritat, cor i una ètica que sempre ha intentat conservar la més neta possible. I afegeix dues reflexions. Als seus molts anys, el que espera és afaitar-se mirant-se al mirall sense tenir vergonya i haver posat, encara que només sigui en una de les seves obres, haver deixat la llavor de la bellesa que sempre ha buscat. Ha escrit molt, música que poder no s'estrenarà mai. Però qui ho sap, això? Ell mateix escrivia en una crítica que va fer el 2010 del festival pel Punt Diari, una crítica de l'Acadèmia Vicentina dirigida per l'Ottavio Dantone, que parlava sobre Bach. Bach diu que no va sortir mai d'Alemanya i els mitjans de comunicació no existien aleshores, va haver de ser un altre gran compositor, Félix Mendelssohn, que recupereix la seva música gairebé un segle més tard. El llibre dels morts dels egipcis sosté que sempre es mor dues vegades. La primera, quan l'ànima abandona el cos, i la segona, quan es mor l'última persona que et recorda. Jo estic segura que l'Eduardo perdurarà. I serà gràcies a la seva música. I aquesta medalla que li heu donat avui hi haurà contribuït. Moltes gràcies.